Els dies grans es viuen amb molta expectativa per a que els xiquets ho passen d'allò més bé, inclús els fallers, que enguany són els representants de la festa de les falles del Junior de Sant Josep, i també mirant al cel, a l'oratge, per a que aguante i puguem dur-ho tot en total normalitat. Estem en un moment en el qual tenim actualment al voltant de 980 xiquets, estem rosant ja els 1.000 xiquets, i d'educadors estem parlant de 170 educadors, entre educadors que estan preparant-se per a formar els xiquets que entren nous i educadors també. Entonces estem en un moment en el qual tant xiquets com joves volen participar d'aquest moviment en el qual transmitim valors que no aprenen el dia a dia, valors cristians en els quals aprenen a ser millors persones. Sí, al final és una responsabilitat molt gran perquè vols que isca tot com toca, com tens pensat que isca, però sempre és bé gràcies a l'ajuda de tots, d'educadors, de coordinadors, de xiquets i de famílies, gràcies a tot això és tot molt bé. Sí, així és, evidentment. Són les falles del Junior de Sant Josep, en honor al nostre patró Sant Josep, i en el qual estem en un moviment, com he dit abans, en el qual formem en valors cristians, a ser millors persones conforme ens ensenya Jesús. En l'Evangeli, en aquest cas, nosaltres intentem formar aquests xiquets per a que aprenguen tots aquests valors cristians. Actualment, enguany tenim 68 fallers, entre fallers i falleres, i és un goig veure a tants xiquets que volen ser fallers i volen participar en primera persona des de la festa. Evidentment, els xiquets que no són fallers, els xiquets de l'equip, també participen activament de totes les festes, de totes les activitats falleres, però és de veres que els fallers tenen ganes de participar en primera persona i això és un goig, perquè veure a un xiquet de 14 anys que està acabant la seva etapa júnior de mascletà a veure a un altre xiquet en el seu segon any d'eslabó amb 10 anys i veure-los junts i veure xerrar com si fossin amics de tota la vida, això la veritat que dona goig, veure-ho. La falla d'enguany, la qual des de fa molts anys la falla ens la prepara José Sánchez Izquierdo, en aquest cas tracta d'un tema en el qual els xiquets poden veure's identificats perquè és un tema infantil, potser sí que és de veres que és un tema al qual no veuen que no veuen ja aquests dibuixos o aquests personatges, però sí que és de veres que s'identifiquen en una falla corresponent a l'edat d'ells. Al final, gràcies a l'organització que tenim el Junior de Sant Josep i a l'ajuda de tots els educadors i coordinadors que tenim al centre, es pot gestionar en total tranquil·litat per a que tot isca endavant. I tant que sí. Tant per a xiquets, perquè aprenen valors en el dia a dia, com per als joves que són educadors, perquè estan en un lloc on es tracta de fer el bé i d'educar els xiquets en la fe cristiana. Per tant, jo crec que estan en el lloc adequat per dedicar part del seu temps lliure, dedicar-lo a coses bones com és educar els xiquets. El que més m'emociona és veure que tot segueix el seu ritme, que tot segueix conforme estava previst i que veus contents els xiquets i famílies de tot el que tenim preparats per als xiquets, per als seus fills, també respecte a les famílies, i al final això és el que més goig dona. Gràcies a l'ajuda de tants educadors i coordinadors que tenim al centre. Tenim una bona organització, una bona estructura organitzativa, la qual fa que tot això sigui possible. Si no, sí que és de veres que si fórem menys gent o mancarem de gent en aquest cas, sí que seria molt més complicat dur-ho tot això a terme, però gràcies a això podem fer-ho tot en total tranquil·litat. Que isca tot conforme toca i que acabem el dia 19
un any més amb les falles finalitzades i que tant xiquets com educadors com famílies que es queden en un record d'aquestes falles de 2026 que de segur que en tindran algú i sobretot per als fallers perquè és una experiència que es viu una volta en la vida i la veritat que al final el desig és que tots ho hagin passat allò més bé i que finalitzi tot de la millor manera possible.